Després de patir ictus vaig estar un any més d'ambulatori, vull dir que venia només un parell d'hores i tornava a casa. I aquest és un moment de transició, de xoque con la realitat, ¿vale? De veure de totes les coses que podies fer abans, ja ara ja no podràs. Llavors jo anava molt en bici, vaig haver de vendre la bici perquè bueno, ja em van dir que en bicicleta pues que no. Y es como choques, ¿no? De anava a córrer amb les amigues, pues tampoc. És el no, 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 la frustració. I és l'etapa d'acceptació de les teves seqüeles i aprendre a viure amb això. Aterrant al món de la discapacitat és molt dur. Jo havia estudiat que era un col·lectiu en risc d'exclusió social, és l'únic que sabia de la discapacitat i que això li passava als altres, a mi no. I llavors és com que no ho acceptes i no vols, tu no vols ser part d'aquest col·lectiu perquè tu creus que no, però després veus que perquè no ha de ser algú denigrant ser discapacitat. És una condició, però sense barreres podem fer qualsevol cosa. A nivell psicològic va ser tot un repte, perquè jo mai havia patit una depressió i vaig descobrir que sí, que necessita tractament farmacològic. Jo vaig trigar perquè al principi em negava a prendre tractament, però als 4 mesos vaig ser jo la que vaig demanar, perquè quan em aixecava pel matí no volia viure. Buscant respostes, però clar, les respostes no... Busques una resposta, per què a mi, per què a mi, i no existeix. Això em va ajudar també l'associació Ictus una mica a trobar-me amb gent que estava com jo, a descobrir la realitat de l'ictus, que jo desconeixia totalment. Només pensava que era una cosa que passava a la gent gran i ja està, i allà vaig trobar-me gent com jo, i més jove que jo. Primer vaig rebre jo l'ajuda, no, en aquell moment no estava per ajudar ningú, perquè primer t'has d'omplir per donar, i en aquell moment vaig veure que potser la meva missió era donar veu a totes aquelles persones pues, que no poden, no?